Corfa d'ametla, pasta de dacsa, palets de fusta o fulles de cartró. El material ecològic fa fort la indústria de la moda i el moble, productes que respecten la natura sense renunciar a la innovació. Són peces amb ànima. El cartó recupera el seu lloc. És de la indústria més convencional per a donar vida al moble més innovador. Tenim així un seient que és 100% biodegradable, només fet amb cartó i que porta una funcionalitat molt còmoda perquè s'utilitza només el que és la lletra B. És molt resistent i està fet únicament amb cartó ondulat. I este és l'últim crit en la moda verda, material ecològic a la mà i també a la taula. Bolis amb pasta de dacsa o ciris de cartó i oli d'oliva. Qualsevol material de la natura es pot aprofitar. Una bona mostra la tenim en esta motxilla, una peça única feta de corfa d'ametla y resina. Nosotros hacemos que las empresas asocien a su imagen valores de concienciación, de ecología, de sostenibilidad, conseguir que los productos tengan un alma, como por ejemplo reutilizar materiales desechados por la industria para proponer nuevos objetos. Creativitat, ecologia i innovació, una combinació perfecta que reinventa el moble.